Molt bé, el menisc és una estructura dins del genoll. En tenim dos, a l'intern i a l'extern, tenen formes diferents i en el futbolista són els dos importants, però el més important és el menisc extern per la seva estructura anatòmica i la biomecànica. El menisc fa un efecte de coixinet, és un element que té moltes funcions, des de transmetre les càrregues des del fèmur a la tíbia, les distribueix, permet que els còndils rellisquen més bé sobre el menisc que està més anclat a la tíbia, és un element que ajuda a nutrir el cartílag a través dels rossaments que té. El menisc és un element que no se sol trencar per cops directes, es trenca sempre per moviments rotacionals, que és el moment de giro entre fèmur i la tíbia ens queda més clavada, sobretot amb els tacos, que es queden més clavats a la gespa, i gira el cos, gira el fèmur i no gira la tíbia perquè queda més fixa. Si aquest menisc es trenca i el traiem, totes aquestes funcions se perden i això ens portarà a una artrosis del genoll. Per tant, a la Mutualitat Catalana de Futbolistes, quan se'ns trenca un menisc, com és amb edats molt joves, la idea és, sobretot, si podem mantindre'l, salvar aquest menisc. I com el podem salvar? Mitjans una artroscòpia i una sutura, en vez de treure'l com s'ha fet durant molts anys, la meniscectomia total o subtotal. Avui en dia, com diem, la idea és suturar-lo. Per què? Per mantindre'l. I si, desgraciadament, aquest menisc l'hem tingut que treure perquè el deterioro és molt gran, doncs llavors encara ens queda un altre element, que és el trasplant de menisc, amb un trasplant que obtenim en el Banc de Sang i Teixits de la Generalitat de Catalunya. I tot això comporta una sèrie de fases, perquè la primera, com dèiem, és dins el gimnàs, després ja és sortir, fer una recuperació a fora, la marxa, que hi hagi una dinàmica molt bona a la caminar, al trotar, a la carrera i, finalment, ja en el camp, fer els gestos que normalment aquest jugador tindrà que fer en el futbol. I aquesta és la forma de fer una readaptació en el futbol. El temps, quan es treu una part de menisc, normalment un menisc intern, diem que als 2 mesos, entre 2 i 3 mesos poden estar jugant, i un menisc extern una miqueta més, podríem 2 i mig, 3 i mig, podria estar jugant. Cosa que si fem una sutura, normalment perquè enganxin aquestes parts del menisc que s'han trencat, sempre costa una miqueta més. Ens podríem anar una sutura de menisc tranquil·lament entre els 4 i 5 mesos per una sutura de menisc intern, i la de l'extern possiblement també li podríem afegir una mica més. Mai farem esport per estar en forma. Estirem en forma per fer esport.